soc Toni Landete Beltrán, el meu negoci soc jo mateix, és la meva marca, soc Toni Landete, que baix esta marca jo tinc diferents àrees en les que me dedique a fer diferents coses en diferents sectors. Em dedique mitjançant el baix comercial Activant des del 2015 a la promoció i dinamització de comerços i sobretot associacions, com és l'associació Arrimat, a Sueca, ACQ de Cullera, ACC, Comercials de Castelló, de Vilanova de Castelló o Castelló de la Ribera, i ara des de fa uns mesos que vaig acollir també l'associació Acudiu d'Alberic. I també col·labora i presta serveis a diferents ajuntaments de la província de València, així com a empreses i autònoms. El que jo s'ajuda a ells és a crear la seva marca personal i d'empresa, que és molt important, perquè al fi i al cap les empreses són persones les que les regeixen. Ho fem a través de diferents accions de promoció i dinamització, i també una cosa forta és l'audiovisual, on creem i demostrem els sentiments i la esencia de las empresas y de las personas. De autónomo a autónomo, te habla Toni Landete, uno de los 3.200.000 autónomos de España como tú. ¿Tú y tu negocio estáis preparados para el próximo confinamiento? I l'última aposta que vaig fer és, el que estic fent i estic treballant ara, és Toni Landete transformando autònomos. En febrer de 2020 vaig iniciar este projecte després de molts anys de formació en mi mateix, que era treballar la mentalitat i l'actitud de les persones. En això ajuda a empreses, sobretot autònoms, a que canvien el xip. Perquè, com sempre, dic una frase que m'agrada molt, que diu que no fallen els negocis, sinó que el que fallen siguem els autònoms. Les empreses no tenen vida pròpia. Les empreses ni pugen ni baixen. Això ho fem a través de nosaltres mateixos, que som les persones, que som els líders de les nostres empreses. Conforme actuem i actuem nosaltres i ens desenvolupem, es desenvolupa la nostra empresa. A mi el que més m'agrada és el contacte continu amb la gent. Soc una persona molt social, aunque també necessites molts espais d'estar tranquil i relaxar-me, però soc una persona que des de xicotet m'ha agradat ajudar. Sempre que he pogut ajudar a alguna persona, que li he pogut recomanar, més que aconsellar és recomanar, perquè des de fora veus coses en empreses i autònoms que ells mateixos no veuen. I això ho puc parlar des de l'experiència pròpia, perquè tu eres capaç de veure el que els altres, almenys la necessitat que tenen o la solució que necessiten, i moltes vegades tu no ho veus. Per això el tema de transformando autònoms és important, perquè podem veure des d'una altra perspectiva el que ells no veuen i ensenyar-los a ells que s'ensenyen a veure aquesta perspectiva i puguen millorar els seus negocis. Hola, a ti, sí, a ti te estoy hablando. Soy el autónomo que llevas dentro. Yo llegué a tu vida para expandir tu saber hacer, tu maestría, tu aportación al resto del mundo, a través de tu producto o servicio. La idea de muntar Activant ve de quan jo vaig tancar el meu negoci de sabateria. Jo vaig tindre 3 sabateries i entonces me vaig quedar sense feina i es començava a pensar de quina manera podia buscar-me una feina o alguna que m'agradara. Què millor que després de 11 anys estar al capdavant com a president d'una associació i tindre contacte contínuament en l'associació i autònoms, vaig veure que allà hi havia una cosa que jo sabia fer molt bé, que era la gestió i la promoció i dinamització de l'associació. Llavors vaig parar en diferents associacions i ajuntaments i començar a dedicar-me a prestar aquests serveis a les associacions que abans he dit, a altres empreses i a altres ajuntaments. Yo te voy a ayudar. Yo ya estoy avanzando y por eso tú también puedes. Porque somos seres idénticos. Somos autònoms extraordinaris. Una cosa sorgeix de l'acte. Activant és la mare on promociona i dinamitza, però clar, pega un pas més avant i des de la formació i de la transformació, como os he dicho, crea lo de Toni Landete transformando autónomos. Hola, soy Toni Landete. Si estás viendo este vídeo, quizás me conozcas. Si no es así, encantado de conocerte. Hoy empiezo un nuevo propósito de vida y quiero hacerte partícipe de él, si tú lo deseas. Voy a dedicarme en cuerpo y alma a transformar a autónomos en empresarios de éxito. Pues la societat evoluciona, la tecnologia evoluciona, les circumstàncies evolucionen i si nosaltres no ens adaptem estem morts. Per tant, jo contínuament estic formant-me i sobretot adaptant-me a les situacions
que ens du esta vida i aquestes coses que van passant-nos. Entonces, si nosaltres no som capaços d'adaptar-se, formar-nos sobretot, però sobretot més que formar-nos és transformar-nos, perquè tu pots anar a una formació, però si tu això no ho apliques, no arribes a tindre la transformació de lo que has després. Entonces és essencial transformar-se, evolucionar en tots els aspectes de la nostra vida, tant tecnològics com personals, empresarials. Els meus negocis són primordials per a la societat i en general per als negocis, perquè necessiten que algú els acompanya en aquesta transformació, en aquesta formació. Moltes vegades, com he dit abans, un mateix no veu més enllà de lo que té davant, perquè s'ofusca. Llavors necessitem d'aquest tipus de ferramentes. El que passa és que així en Espanya, aquest tipus de feines que jo us he explicat abans, que és la formació, el que també se diu creixement personal, està molt subestimat per la gent. Però és una llàstima, però sabem que més tard que prompte arribarà. I la llàstima és que avui molts autònoms estan presentant aquestes oportunitats per no voler, diguem, sol·licitar un servei d'ajuda. És a dir, que som capaços d'anar a un assessor financer per a aquests temes o a un tècnic d'informàtica per a que t'assessore sobre el teu sistema informàtic per a poder vendre. És primordial que la gent també demani aquest assessorament per a poder treure tot el millor que tenen dins. Per a les empreses, com he dit, són les persones. Les persones tenen un potencial dins enorme. El que passa és que no sabem treure-lo. Per als nous emprenedors, el que es recomanen, el que s'aconsella, és recomanació, és que abans de muntar qualsevol cosa, el primer que tenen que fer és trobar el seu propòsit. Quan troben el seu propòsit, muntar un negoci sobre aquest propòsit. Aquest propòsit que és allò que tu pots fer que t'apassiona. Qual cosa faries sense cobrar, perquè t'agrada tant que ho faries sense cobrar. Quan tu tens el teu propòsit i muntes el teu negoci sobre això, vas a crear un imperi. Moltes persones, molts autònoms, el que fan és que munten un negoci, primera, si és per a guanyar diners, sols pensen en guanyar diners, o per a crear-se un autoempleo, i això està abocat al fracàs. Jo ho parlo des de la meva experiència, perquè he viscut aquesta experiència i això és aixina, i de tots els estudis que he llegit i que estan ahí, que es podeu buscar, així no ho marquen. És a dir, ho té que treballar per el que li agrada i desitja, no però sols el que li fa guanyar diners. Què és per a mi Arrimat? Doncs bueno, què dir-vos? Per a mi Arrimat és com un fill en el que m'ha donat moltes penes, moltes alegries, molts disgustos, me segueix donant, però bueno, és una cosa que vaig fer amb molta passió, en companyia, soc cofundador des de fa 11 anys de l'associació, i tots els dies com alce pense què puc millorar en l'associació, com puc millorar ajudar a la gent. I tenim que pensar que aquesta Arrimat s'ha aconseguit, parlant d'empreses i negocis, del teixit econòmic de Sueca, s'han aconseguit moltíssimes coses. Tots tenim que saber que si no hagués sigut per l'associació, no dic per mi, sinó per l'associació, Sueca no haurà arribat a fer moltíssimes coses i que avui segueix fent i que el dia que no estigui jo o estigui una altra persona a l'associació o altres associacions de comerç que puguen eixir podran seguir, perquè tindran una base ferma on ja saber on agarrar-se, on poder anar a les institucions, a l'Ajuntament i col·laborar en elles i fer coses per al comerç local, per als empresaris, per les persones i per al teixit econòmic del poble.